Què tal estan? Benvinguts un dilluns més a l'espai de l'entrevista. Avui volem posar, avui volem fer un homenatge a una persona que ha, de, ha dedicat part de la seva vida a cuidar-nos, en concret 37 anys en el Departament de Salut de Gandia i que ara acaba de jubilar-se. Doctor Joaquim Minyana, benvingut. Hola, bon dia. I enhorabona per a aquesta jubilació. Pues, eh, gràcies per haver arribat a, a aquí, al final de la meta. Dia jo, una vida dedicada a cuidar-nos, encetar a aquesta nova etapa després de tants anys de treball... Eh, bueno, és una, com... és una vida, evidentment, com la de tots els metges. O sigui, ni més ni menys estan dedicats a cuidar les persones, a donar els seus coneixements i fer el que poden per allò de millorar la qualitat de vida de la gent. No és res extraordinari, és lo, lo normal. Jo crec que totes les professions tenen el seu bo. Està, evidentment, la de metge, pues, té un contacte molt humà amb les persones, però és igual important el treball de qualsevol treballador i que arriba al final d'una vida laboral satisfactòriament és important. És molt agraïda i s'enhorabona. I a ja què dedicar ara el, el seu temps? Imagina que per almenys el telèfon sona, sona menys. Sí, del telèfon m'oblida d'ell. O sigui, sea, s'oblida, se, se perd, però és que això és per damunt d'algun puesto i la veritat és es que eh, no estàs pendent del telèfon i el més important és es que te sents eh, dueño del teu temps, absolutament. Mm. Ha comentat vostè, s'han viscut moltes coses, sobretot eh, dia jo en aquests 37 anys a, en el Departament de Salut de Gandia, molts d'ells dirigint com a en la gerència. Eh, molts records bons i mals, entenc. Comença els bons. Eh... Què porta? Els <laughs> bons són la majoria. Els records bons són la majoria. És començament de l'any 84. O sigui, tenen que recordar pues, doncs, això que jo vaig eh, opositar a una plaça de metge intensivista en l'hospital de l'any 82. Bé, de l'any 82 a l'any 84 van ser uns anys morts perquè no se cobrien les places, l'hospital no estava obert, va haver una situació de tensió, pues, també la societat devia recordar, o potser no mos recorden, que va haver un grup de treballadors de dins de l'hospital que lluitava perquè l'hospital s'obriren, jo vaig arribar en una segona etapa, dir, i eh, era un hospital pues, que recordem que té uns vicissituds molt particulars. És dir, la gent el coneixia com l'ambulatori. Sí. i d'ambulatori, que era la nominació que es donava en l'època a institució mixta, que és una, jo no sé si n'hi ha moltes en Espanya, entonces, sí. però una situació molt especial on hi havia un, una simbiosi, una mescla d'ambulatori i hospital. Sí. És a dir, una situació molt, molt especial que es va trencar en l'autonomia, és dir, això ja que tindreu en compte, o sigui, l'arribada de l'autonomia a la comunitat va mencionar i dins de Gandia, de que és la sanitat, va ser molt important perquè va permetir recuperar aquella situació traure de l'impàs que tenia aquella situació d'institució mixta a, eh, ja inaugura, va, a, a l'inici de l'activitat hospitalària com la coneixíem. Ara, va ser molt d'enta i molts entrebancs. És dir, quan es veu la història de la sanitat en Gandia, ja que tindrem en compte, si ens comparem en altres departaments de salut eh, que poden comparar-nos, com per exemple el segon o més prop Xàtiva, que van es començar més o menys per un mateix temps a l'inici de l'autonomia de, de la comunitat valenciana, l'Hospital de Gandia o el Departament de Gandia tenia un altre banc, i és que ja tenia algo. Tenia una institució mixta, no es partia de ser, i hi havia que recuperar un camí que s'havia d'alguna forma anat per una senda que portava una desviació. Allò va ser complicat. Mm. És a dir, eh, probablement aquesta és l'època en què jo venia de l'Hospital de Vacant, també una situació de l'Hospital Provincial de Vacant, una situació també complexa perquè era un hospital eh, unes estructures molt antiquades que era propietat o era de la Diputació Provincial de Vacant i la Diputació Provincial de Vacant va decidir, d'alguna forma, eh, millorar lo És dir, mm. i és quan jo vaig estar en aquell hospital durant quatre anys. També era una situació difícil i al final l'Hospital Provincial de vacances es va reconvertir en l'Hospital de Sant Joan just en aquella època ja me'n vaig vindre, ja no vaig conèixer l'Hospital de Sant sí. Joan, però sí el que era la, la, iniciativa per transformar un hospital provincial antic en un hospital universitari, que és avui l'Hospital de Sant Joan. Sí. Allò és el que a mi em va introduir dins del de que era la gestió sanitària, des de la part clínica. Van tindre que es començar en els pocs recursos que teníem entonces, en organitzar comissions clíniques, en organitzar com Des, eh, es tenia que treballar en una història clínica. Van, evidentment, o sea, tindre l'ajuda o el companyerisme d'uns eh, metges que venien de Madrid, de la Fundació Jiménez Díaz. Mm -hmm. No cosas, es conceba el és a dir, van dependre prou d'ells de es, i especialment del catedràtic Jaime Merino, que venia de Madrid també a la Alacant sempre ha tingut una predisposició a anar a Madrid, o Madrid a Alacant, i és una situació que un mascarat s'ha clavat ahir una barrera geogràfica, sí. és a dir, que no i administrativa, que ha sigut poden ser administrativament. Però bé, això són altres històries. Respecte a que és Gandia, tenim aquesta situació en la qual jo m'incorporo en un hospital que també tenia que fer-se, Co o cual tamén contenía unha certa experiencia ou a meua experiencia particular de que era o eh, cambio de as estructuras sí, sí. dun hospital, eh, vaig introduir ou vais clavar en esa dinámica. En o soporte, evidentemente, pues, de unha persona, eu creo que moi coneguda e moi volguda per mi, que é José María Paricio, é dicir, ella estaba así desde principio, sí. a Benatres, o principio, e hai ben sea, os especialistas de medicina interna, e eh, bueno, Aquesta era la situació. Ahir vas començar de una situació que era de es començar a organitzar comissions clíniques. Vaig passar per una caramboda, per dir-ho d'aquesta forma, a la subdirecció. Era una situació absolutament nova perquè es tractava d'integrar les especialitats de l'ambulatori en la dinàmica d'un hospital. Ens venia molt bé que fos el mateix edifici, eh? Però també era una situació difícil. I d'aquesta situació bueno, pues doncs, la... vaig passar a la direcció, a la qual vaig estar també quatre anys, fins que vaig tornar una altra vegada a intensius, i ara pues, doncs, l'oportunitat de recuperar diguem, el que d'alguna forma havíem iniciat en els anys 90, a principis dels anys 90, reiniciar-la ara. O sigui, tornar -ne a netejar, posar doncs, un símil, i els taronjols, els arbres frutals, tornar-los a podar, a netejar-los perquè continuaren donant fruit. Aquesta sí. és la situació. Va vindre la pandèmia, probablement és l'aspecte més interessant, perquè ha suposat un parèntesis. O sigui, buigam o no buigam, és dos anys o alguna més de dos anys que ha durat tota la atenció a la pandèmia, ha suposat un parèntesis per lo que era la dinàmica de millora de, de l'estructura sanitària del departament, mm. que ara hi haurà que tornar a, a treballar. Eh, la, xerència, content perquè la conselleria ha volgut que es continuara amb la mateixa dinàmica, que l'equip fos el mateix, com la dinàmica o, o, la, la línia que s'havies començat continuarà. Fundamentalment en un aspecte que s'ha vist també molt important a través de que és la pandèmia, que és la millora de l'atenció primària i la coordinació de l'hospital. Aspecte que havia més començat i que ara pues, doncs, bueno, hi haurà que retomar d'una forma decisiva, és molt important. La mm, pandèmia ha sigut l'etapa més mala, a lo millor de tots aquests anys, Eh, però perquè Xe... no estàvem preparats, perquè no sabíem el que venia i crec que fonamentalment o sea, és això. Eh, i... jo, me, jo quan vas començar, tinc o sea, tinc que dir que estava entre els escèptics. D'alguna forma, jo era escèptic i pensava que de Xina, d'esta ciutat de Wuhan, que ningú coneixia i que resultava molt exòtica, que arribara al Mediterrani, concretament a Gandia, pues, hi havia molts quilòmetres, hi havia molt, hi havia molt que vindre i veuríem que el que anava a passar i advertiria. Però eh, les situacions situació en serà, la globalitat i les comunicacions han canviat la idea que tenim del món i el que avui està produint-se en l'altra part del món, en les per exemple, la ciutat de Guana, en quatre dies pot, pot, ser que estiguem patint amb nosaltres, i això és el que va passar, evidentment. Ara ja, ara ja estem advertits d'això, de, de, això, de que en... pot arribar. Pot arribar, sí, evidentment, com cosa arriba. Vostè en tot, al llarg d'aquests anys ha viscut moltes experiències. Vostè ha vist l'hospital, l'antic hospital francès de Borja, ha vist crear el nou hospital i ara deixa també eh, organitzat el, el que serà el nou centre sociosanitari de Roïs de Corella. Què espera que, que sigui això? que, que servirà per a la ciutadania? Eh, Ruiz de Corella va ser una oportunitat o el centre o espai sanitari perquè és més que un centre de salut va ser una oportunitat l'oportunitat de dispondre d'un espai dins de la ciutat, d'un solar la necessitat de donar-li valor a que era l'edifici de l'antic hospital dir, i al mateix temps cobrir tres aspectes sanitaris que, eh, que eren importants l'assistencial, que és el centre de salut és a dir, que evidentment o sea, el centre de salut de Beniova és insuficient. O sea, la primera visita que vam fer allí, en la entonces directora d'atenció primària, eh, com jo vam veure que era una situació on els treballadors patien, els usuaris patien, i que s'havia quedat molt menut per la població que estava tenent. Es allò ja va quedar donar una solució. I hi havia que donar-li també una solució al centre de salut pública. El centre de salut pública estava en unes instal·lacions o sigui, molt antigues, molt, no antiquades, però sí en un edifici bé, insuficient en espai, i hi havia que donar-li una, una solució també. I, o sigui, este, esta possibilitat de disposar d'aquest terreny o edifici de l'hospital era una oportunitat per per veure aquell empàs. I hi ha també una oportunitat que és que es començava a veure que la salut mental necessitava una millora. Llavors necessitava també que li se atenció a la salut mental. Jo vaig conèixer, i quan dius les memòries són mortes, el que era es començar salut mental en Gandia, en un edifici alquilat aquí a prop, en un sí. d'aquests carrers d'aquí de Duque Carlos de Borja, on realment no era un espai adequat per atendre eh, malalts ni de salut mental ni de cap. ja va que puja una escaleta de aproximadament 60 centímetres on tropeçaves pujant i baixant. Mm. Allò no era adequat. Eh, però el trasllat a aquestes instal·lacions a bo que era eh, l'edifici de l'antic hospital i al passar a l'hospital nou tampoc era el més adequat però que s'estava produint el que jo havia dit moltes vegades a l'equip de salut mental, una hospitalització de la salut mental, quan l'atenció a la salut mental deu, ser, deu tindre més participació comunitària. Mm. Sí. Doncs era una oportunitat eh, que no es podia desaprovechar d'introduir de, eh, allí un, una estructura diferent per salut mental, donar-li un espai digne, sí. que ells pogueren treballar d'una forma més autònoma i més adequada o que s'espera que siga l'atenció a salut mental. Sí, perquè en salut mental sempre n'hi ha hagut aquesta ese interès i ara van a tenir aquest espai, però ara també en la pandèmia ens han posat, han posat més el foc en, la, en aquests problemes de salut mental per de, tot allò que la repercussió que puga tindre. Evidentment, o sigui, en salut mental tenim, és, és una és d'una amplitud tremenda de fer el primer que hi ha que pensar i ha que dir, i són molts anys que està fent-se que és la desestigmatització de les malalties de salut mental. O sigui, tota la vida doncs, pues, bueno, arrenquem d'una societat, d'una situació en què la salut mental s'ha intentat d'alguna forma amagar, eh, tratar tractar d'una forma diferent a lo que són les malalties físiques. No hi ha per què de fer, probablement, ja eh, no soc, ja estic clarament en un terreno que no conec bé i que podria enganyar-me perquè no soc en absolut especialista de salut mental, però i ja que tindrem en compte que la salut mental afecta moltes persones afecta d'unes formes molt variades que les seves probablement estiguen també compartides en el que és la societat o la manera d'enfocar la, la societat la vida social i eh, entrem també en els problemes també, econòmics de la gent que pateix problemes de salut mental. És molt àmpli, és un camp que realment requereix una atenció molt especialitzada, que es comença ara, pels anys que té, ara es comença, i jo espero que això doni fruits. Esperem, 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 que sí. Dia que deixa organitzat el Centre Sociosanitari de Rois de Corella, però també deixa una actuació important que està en marxa, que és la de ese búnquer per a que en l'Hospital Francesc de Borja ja hi hagi radioteràpia, que això va suposar una qüestió fonamental per, tot, per a tots els malalts de, de càncer que no tinguin que desplaçar-se a València jo he dit, eh, dit eh, i vaig dir en el Consell de Salut quan vaig informar de que s'havia decidit per la, part de la conselleria la adjudicació i la instal·lació d'un equip de radioteràpia oncològica en Gandia que havia sigut una conjunció d'actres. És a dir, ahir es va donar per una part una petició d'iniciatives ciutadanes, vàries, és a dir, per una altra part també una i intenció o actuació més eh, barbada o més queta, més discreta per part de l'Ajuntament de Gandia, evidentment. És a dir, això va ser un dels, dels hitos. L'altre és la sensibilitat de la conselleria per aquests aspectes. No vaig ocultar que a nivell d'eficiència és molt dubte dos van necessitat o conveniència d'instal·lar una acelerador en, eh, vineu en Gandia perquè planteja molts problemes de gestió. Però està ahí. La conselleria té aquesta sensibilitat per a aquests malalts eh, i ho demostro. Hi ha un altre astre que és important, que és la disponibilitat de fondos eh, en el pla d'inversió en alta tecnologia, que a més de la febrera va aportar a Gandia eh, la renovació de la ressonància magnètica que d'alguna forma recuperem a l'haver segut privatitzar en algun temps i d'una segona ressonància magnètica per a poder facilitar el diagnòstic. I, finalment, una altra coincidència, o ja no coincidència, aquesta no és coincidència, sinó que és a raó de la iniciativa o la posta en marxa de les possibilitats de que es pugui instal·lar-se, la acceptació per part dels especialistes, concretament el cap de, radio, de radioterapia oncològica de l'Hospital Clínica, d'assumir la gestió d'aquesta demanda. aseva radioterapia oncológica es unha especialidad moi concreta, moi especial e que saben que a mateixa suxeta de radioterapia oncológica española estábeis en un mínimo, creo que son non no recorde exactamente as cifras, pero en un mínimo de pacientes para que estos equipos sigan rentables. Defi, os vascos recibison radioterapia oncológica en Gandia non arriben a ese mínimo. Pero hi ha una situació que entra en xoc també, que és la possibilitat de, en la reversió, si es produeix la reversió a la sanitat pública de l'àrea sanitària de Dènia, estos malalts també d'oncologia de l'àrea de, de la Marina Alta no tinguen que a vacant, que és on van actualment, sí. sinó que siguen desplaçats a dia. Evidentment, o sigui, salbant os sea, barrera va mascarat un mascarati esta distribución geográfica tamén sería moi benfeitor os países non tindre que despasarse todos os quilómetros hasta se si poden medrecan día todas estas situacións son es conforme unha situación, ou sea, unha expectativa posible de instalar va va acelerador que ara hui per hui pois pues ya està ja encaminat, encaminat sí. i que esperem que a finals del 2023 sí que hi ha una realitat. Esperem que sí, perquè hi ha molta gent esperant aquest servei per a no tindre que desplaçar-se i en aquest cas, com vostè dia, que la gent de... que va a l'Hospital de Denia puga també vindre, vindre cap a Gandia. a puga ser així. No? però bueno, també això ja és una situació que se mos escapa perquè està prou en el temps. I serà qüestió de és que gestionen a partir, a partir d'ara. Sí que volia centrar-me també en una dada, una última de les que vostè ha estat al capdavant, davant. les xifres que ha donat la Generalitat Valenciana, la Conselleria de Sanitat de la llista d'espera que diguem per, a, per operar-se, la mitjana de dies en la Comunitat Valenciana està en 95, en el mes d'abril la mitjana de dies en l'Hospital de Gandia era de 56 dies, una xifra i unes dades que, que es la situa entre les millors de la comunitat valenciana, molt per baix d'eixa mitjana, i que fa que la gestió i l'organització de l'Hospital de Gandia ha sigut molt bona després de la pandèmia per intentar recuperar tot aquest temps perdut. Efectivament, són molt bones xifres. Es va començar bé, però també hi ha ja que tenir en compte que l'Hospital de Gandia no va tancar mai totalment l'activitat quirúrgica ni l'activitat de consultes externes o sea, exceptuant els dies més importants de confinament, s'ha procurat mantenir una activitat assistencial el més propòsit que lo normal. Eh, bé, el resultat és aquest, partíem també d'una situació tan, no tan mala, és a dir, i es va es començar molt pront a recuperar l'activitat, probablement aquesta sigui la situació. Mm en aquesta recuperació d'activitat, perquè tot ve arrel també de, de la pandèmia, la pandèmia també va marcar un punt d'inflexió per a ciutadans. Van passar d'aplaudir els sanitaris al balcó a viure situacions com la que van viure fa uns dies al centre de salut de Beniop, una agressió a, a dos professionals que estaven entenent el mostrador. La gent eh, no sap empatitzar en... No sé, no sabria com definir-ho perquè són actuacions molt lamentables que no en devore. Mm, no de és, és una cosa lamentable, però hi ha que tindre en compte dues coses o significats. És a dir, la situació de reconeixement de lo que era l'activitat la, de sanitaris des de la pandèmia es feia des d'una manifestació espontània que va ser majoritària. Aquesta mm. situació concreta que jo no he viscut, però que he llegit en el centre de salut de Veniopa, i jo, ja que aprendreu en el que és una eh, situació concreta eh, d'una persona sí. que en una situació concreta desconeix les circumstàncies sí. evidentment hi ja hauria molt que analitzar té una crisi eh, bueno, pues, diguem-ne una crisi és dir, són dues coses molt diferents, un reconeixement que és eh, pràcticament la majoria eh, o molt important en el número de ciutadans que ho recorden i una situació concreta que no és la única que, vi, que, que vivim. De fet, no és la única ni per serà la última. De fet, l'atenció sanitària es presta a tots els ciutadans. És a dir, els ciutadans, a més, la ciutadania o la situació social estem acostumbrats a demanar i obtindre actualment el que podem sense demores i sense contrapises. De dir, ja, jo vull que això, ja ho, ja vull, ja. dir, és una situació que també sabem que és com gestionar aquestes situacions de que no es aconsegueix el que es vamos. O sea, la frustració com se gestiona. O sigui, sea, aquesta persona concretament, o sigui, sea, el que va tindre va tenir una frustració de no aconseguir el que ella volia però la seva gestió no va ser lògicament la que esperem d'una persona. La seva reacció sabe, va, va ser va, desmesurada. Va ser una, una reacció que no ha assimilat algo que no sé exactament què és el que volia i tot. Dit això, evidentment, l'assistència sanitària encara té moltes carències. O sigui, sea, carències que hi ha que tindre ahí, una de les carències molt importants o, o que es produeix és per la... Eh, el volum massiu d'atencions que es deuen prestar. De fet, i eh, la necessitat de donar una resposta adequada a cada situació. És a dir, l'expectativa d'algú que demanda probablement no és la mateixa, el punt de vista no és el mateix que el del sanitari que donar la, responda, la resposta. Es poden produir conflictes i la solució doncs, són vàries, però cada opta per una però no és la solució que en aquest cas vam prendre. Parlàvem de reconeixement, jo vull recordar que el reconeixement també als professionals sanitaris, en concret del Departament de Salut de Gandia, també va vindre de la mà del grup Ràdio Gandia este, en aquesta última edició de, dels i que volíem, volíem recordar. Sí, realment va ser una de les situacions que, evidentment, jo més agraeixo. O sigui, va haver reconeixement per part de Ràdio Gandia, va haver també reconeixement per part de e eh, asociacións ou políticas va haber tamén eh, eh, o reconocimiento un novo motivo de advocacia porque nos primeiros días da pandemia, quando venía ao hospital e coa época do do confinamento, os únicos que trovaba pola carretera, de decir, eren controls de policía. Sí. De decir, a mi, esa situación me va produir una unha sensación de diguem, de proximitat molt important en la, la Policia Nacional, Policia Municipal de Gandia, que estaven en els controls i eren els únics que veia quan baixava a l'hospital. Això mm, és la cara més amable d'aixa de, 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 de feina que, que van fer. En centra en el futur de la gerència del Departament de Salut, l'ha substituït a vostè la doctora Rosandre Lozano. Li ha donat o li ha demanat ella algun consell per assumir aquest càrrec? Jo no... no vamos, Eh, el canvi d'en Rosa Andrés és una que es produeix, per mi és una situació natural. És dir, Rosa està en l'equip de direcció de, de, del departament de Gandia des del principi i, evidentment, portava una identitat d'objectius i també de la forma de treballar que crec que no fa falta ni, que vi dona ni que en demana consells. És dir, hi ha una continuïtat... Ja pràcticament, eh, no diré absoluta perquè és impossible, no? les persones són diferents conforme i tal, però, evidentment, sí, en objectius i en la forma de treballar hi ha molta identitat. Continuarà tot com estava esperem el cap i sí, previs. que sí. Acaba en una última qüestió més personal, eh, doctor Jaquim Iñana. Vostè, des de menudet, tenia clar que volia ser, ser metge o quan va decidir que la seva professió anava a ser eixa <laughs> No, jo crec que això, de, la, de la, és, és molt, són circumstàncies que es donen i de més. Uh, jo vaig decidir que era metge perquè era l'estudi que més més acomodava a mi a la meva forma de ser i a la meva forma de treballar. Dir, jo tenia necessitat de traure, traure unes notes perquè jo des de que recorde estudiava en, en l'ajuda d'una beca. És a dir, i necessitava complir els cursos i treure una nota superior a una nota B perquè pogués mantenir la beca tots els, els, estudis que més m'acompaven eren els de l'àrea de la biologia, medicina, i això és el que em vaig decidir. Doncs pues bé, bueno, després de tots aquests estudis i tot aquest treball, ha arribat el moment de la seva jubilació. Des de, en nom del grup Ràdio Gandia només hem quedat donar-li l'enhorabona, agrair-li el seu treball de, al llarg de tots aquests anys, l'atenció prestada, donar-li l'enhorabona per aquesta jubilació i que disfrute d'esta de, nova etapa. Pues moltes gràcies, sí. Eh? Estic disfrutant del temps lliure en <laughs> el que puc. Moltes gràcies. Gràcies, per... bon dia, per aquesta entrevista i per la Gràcies per la visita, Joaquim Minyana. I a tots vostès, els espere el pròxim dilluns amb més protagonistes.